La Paeria de Balaguer ha organitzat una segona xerrada informativa per explicar les intervencions arqueològiques al tram de muralla Miral del barri del Firal. En una primera fase s'ha obert la zona en extensió i les restes aparegudes mostren la muralla gòtica del segle XIV que apareix adossada a la muralla andalusina del segle IX. La muralla andalusí, de la qual se n'han recuperat més de 70 metres, ha aparegut en alguns trams a nivell de fonaments, però també se'n conserven diverses filades en alçada. A més, ha aparegut una torre, també d'època andalusina, i no es descarta que n'hi pugui haver dues més, segons explica la directora del Museu de la Noguera, Carme Alós. Com més obrim, més sorpreses tenim. Per exemple, una de les importants és la presència del que sembla una torre, que envaeix la vorera cap a la zona del carrer i, per tant, això ens obligarà a fer un tercer sondeig a la zona de la vorera per a valorar l'estat de conservació o fins i tot l'existència d'aquesta torre. A més, ens plantegem que hi pugui haver altres torres equidistants i que en aquest moment no podem veure també per la proximitat de la vorera. Tot plegat caldrà estudiar-ho en una segona fase d'intervenció arqueològica que podria començar durant el mes d'octubre. D'altra banda, també s'han trobat restes de sitges o de l'interior del pati d'una casa, estructures que molt probablement daten de finals del segle IX i primera meitat del segle X i que, per tant, estan directament relacionades amb el moment de construcció de la muralla. Un cop acabada la primera fase d'excavacions, els treballs s'aturen fins a començar la següent, la de la intervenció. Mentrestant, s'elaborarà un projecte per tal d'estudiar com s'ha de conservar aquest patrimoni i com s'ha de fer visible a la ciutadania. La paera en cap, Lorena González, remarca la importància de posar en valor el patrimoni de la capital, que els veïns se'l sentin seu i que aquest sigui també un punt d'atracció per al turisme. Hem de fer seu aquest descobriment perquè és molt important no només pel barri, pel tot el potencial que pot arribar a tenir turísticament i inclús econòmicament, si això acaba derivant en aquest tipus d'interès de pol d'atracció de turisme cap a la ciutat, sinó que també important per tots els balaguerins i balaguerines, perquè descobrim que tenim una de les parts més antigues de la nostra ciutat del segle IX, no? Que són restes igual que el Pla del Matà. Per tant, que aquí també tinguem aquest tipus de restes ens dona un valor que no coneixíem, que sabíem que teníem, però que ara al descobrir-ho la gent ha de donar-li aquest valor i també fer-s'ho seu. L'excavació es va iniciar gràcies a una subvenció del Departament de Cultura que ha mostrat un gran interès pel projecte un cop conegudes les últimes dades. La conselleria ha aportat 40.000 euros més per a la restauració de la muralla, un fet que es valora molt positivament tant des de la paeria com des del propi museu.